Hola, soy Joel Joan y la televisión es cultura. Diuen. Todos los personajes son catalanes, menos la porca, que es madrileña. No. O sigui, ya sortirem en el Fum Fum Fum, aquel programa del Zoom Zoom Zoom, o tele... No, una pregunta més, una paraula menys. Zoom Zoom Zoom, ¿por qué vaig dir Zoom Zoom Zoom? Per fer-me graciós, segurament. Saps què passa? Que els egos narcisistes com el meu, ningunejant una mica els altres programes, sembla que et sents millor, i és un error, estic treballant-hi. És un dramaturg, el meu, amb un ego un pèl gran, una mica vanitós, una mica xulesc. El personatge em va com anell al dit. Intento exercitar-me en l'autoparòdia, és impossible no ser vanitós quan et diuen que ho fas molt. Has d'intentar tocar sempre de peus a terra. Normalment la vida et posa al teu lloc, també. Ai, Manel, ajuda'm, que amb aquests guants... No és fàcil. Es que esto no es el sobre, ¿eh? Estava com fent una cosa impossible, que era desfent la cartolina. Esto está muy difícil. I penses, però no ho veus, que està tot encolat, que això no hi ha manera. Ens falta el sobre. Però això era un gag de la gala. Director, productor, responsable de l'APM. És un gag que estava previst. I es veia que estava preparat. Tot, la pena. Aquest tros, l'altre, tot, tot, tot. Més, més, més. Han podido escuchar y ver cómo bailan los independentistas la españolísima canción de Paquito el Chocolatero. Tenim moltes més coses españolíssimes. Potser és una cultura fantàstica. Com de totes les que ens agraden, agafarem coses. I és la diferència amb el seu nacionalisme i el nostre. Van a tener un pequeño problema. Al final tendrán que decidirse por una cosa o por la otra. Estan en un atac d'histèria. Estan en un atac de negació i ara han de passar les cinc fases aquelles famoses, que no sé quines són. Ve la de després, que és la d'acceptació. Que diguin que és cosa d'un senyor president bo, que s'ha liat la manta al cap ell sol i que estem adoctrinats i que anem cap a no sé on, és molt greu, perquè és una falta de respecte absoluta a tots nosaltres, a tots els ciutadans. Trini, lo del bocio. Trini, m'escuchas? Sí, Manuel, pero he perdido... ¿Eh? Preguntas. En estos momentos no la tengo, Manuel. En la página 10. Lo de Mario de Córdoba me he perdido, Manuel, porque no lo encuentro. Si lo puedes leer tú. Té un problema de papers. Ves que no estigui assumint més feina de la que pot assumir la Trini. Adelante, Trini. Està de la Trini, l'home, que no pot més amb la Trini. Els passadissos, oi? Passa, Trini, passa! Pobre Trini, oi? Que no pot ser aquest festival davant de les càmeres. Despatelao. Pum, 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 pum. Directo al estrellato. Directo al estrellato. Como Cristiano Ronaldo. Em toca despedir-me com a bon esclau de la televisió que sóc. Hem dit que em faig una mica de conclusió de tot plegat i ja els hi passaré per mail, perquè això a mi m'agrada reflexionar-ho i pensar-ho bé. Un honor.